Soc investigador perquè sóc molt curiós i m'agrada descobrir coses noves. Soc químic, però sempre he volgut anar més enllà de què és un químic tradicional. Barrejar idees per obtenir coses noves, igual que barregem reactius químics per obtenir una cosa totalment nova. Aquesta professió em permet reinventar-me cada dia aprenent coses noves de camps tan diferents com la química, la física, la biologia o l'enginyeria. I això ho dec, en part, al meu grup tan multidisciplinar. Els nanorobots són partícules tan petites com virus o bactèries. Perquè us feu una idea, són 1000 vegades més petites que el diàmetre d'un cabell humà. Imagineu-vos per un moment que poguéssim fer un submarí tan petit que pogués navegar pel nostre cos transportant fàrmacs de forma controlada allà on calgués. Seria increïble, oi? Doncs això és el que ens dediquem al nostre grup d'investigació a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. La nanorobòtica serà una revolució no només al camp de la biomedicina, sinó també en el medi ambient i a l'energia, formant part de la nostra vida quotidiana.